Hola, amants de l'art digital. El col·lectiu 01.org està format, suposadament, per dos artistes italians. A l'entrevista que Tilman Baumgartel els va fer, se'ns presenten de la següent manera. Em pots anomenar 0 i a ella 1 o viceversa. El que s'hi sembla clar és que provenen de Bolonya. El grup ha estat representat en alguns festivals i altres actes artístics per una parella, de vegades tres persones, una dona amb un o dos homes, tots joves i vestits bàsicament de negre, cosa que forma part d'una certa pràctica artística influenciada per mètodes situacionistes i sobretot pels anomenats neoistes. Els seus treballs tenen certa semblança amb els que ha publicat Luther Blissett, tot i que ells neguen aquesta influència. La finalitat principal del grup, segons els mateixos components, és desconstruir el procés mercantilista de l'art des de dins. El seu sistema de producció, distribució i fruïció és un intent de redefinir el procés d'intercanvi i de difusió dels treballs d'art. En aquest intent d'esdevenir un cavall de Troia, és a dir, de penetrar dins del món de l'art de manera emmascarada i de provocar un moviment d'artivisme, és a dir, d'activisme artístic, opten per la discussió i la subversió del propi art en el món actual. Refusen l'autoria política en les seves accions, posant de manifest que treballen sobre les contradiccions actuals en l'art, com són l'originalitat i la reproducció, l'autoria i la xarxa, el copyright i el plagi. És en aquest context crític i en la seva línia d'atac a la comercialització del netar que neix el projecte Darko Maver del 1998, la creació d'un artista inexistent anomenat Darko. El subtítol és La gran estafa de l'art. Tens sempre la sensació que t'estafen? Tota una declaració d'intencions per a un projecte que durant molt de temps va mantenir la identitat falsa d'aquest artista inexistent amb l'ajut de més de 30 persones. La pàgina web d'aquest pretès artista s'obre amb aquestes paraules. Declaro que he inventat la vida i les obres d'art d'aquest artista serbi, Darko Maver, nascut el 1962 i mort a la presó de Podgorica el 30 d'abril de 1999. Amb una fotografia de Darko en blanc i negre, on apareix viu, i una altra en la que se'l veu mort en una habitació que, suposadament, correspon a la presó de Podgorica, es presenta en societat la història de Darko, amb els seus creadors i les seves intencions. Darko Maver és la creació d'un artista mediàtic amb l'objectiu de denunciar l'estat mercantilista actual que defineix el netar, un intent de retornar a l'estat originari de contemplació i de visualització dels internautes. De fet, el nom Darko Maver correspon al d'un criminòleg eslové, la vida, obra, lluita i mort del qual configuren la proposta del grup 01.org per a denunciar tota manipulació i comerç a la xarxa i resistir-se a tot intent de control de l'art. Precisament, a través de l'art i de la xarxa, s'ha fet palesa la facilitat de crear identitats falses. A la xarxa ningú comprova les dades que s'hi ofereixen. Alhora, s'hi mostra la credulitat de la gent, capaç d'acceptar com a bona qualsevol cosa que se'ls proposi. Les capacitats de raonament, de crítica o d'anàlisi sembla que s'hagin fos a internet. Durant molt de temps, Darko ha viscut a la xarxa denunciant, mitjançant la seva obra, la barbàrie que tenia lloc a la ex-Iugoslàvia. Les obres d'aquest suposat artista miraven d'obtenir el reconeixement i la fama a través d'un tema que incidia directament sobre l'espectador, els horrors de la guerra.
Però darrere d'aquest suposat motiu hi havia la voluntat de posar en evidència i d'atacar des del mateix nucli que suposa l'obra d'un artista integrat i reconegut per la societat i el món artístic, els mecanismes de l'art contemporani i el paper dels crítics, els conservadors i els mitjans de comunicació que, amb les seves opinions i articles, són capaços d'exaltar un artista, de crear-lo o no, independentment del valor de la seva obra. En aquest cas, l'obra, bàsicament imatges de persones mutilades en diferents situacions i localitzacions, o fetus deformats, no es correspon amb la realitat, sinó que es tracta d'objectes fets a base de clorur de polivinil, el PVC, i fibra de vidre que simulen l'assassinat i la crueltat de la guerra. Aquesta representació de la violència es va dur a terme mitjançant l'exposició virtual Tanz der Spinne Project amb l'objectiu de crear-se una aura d'artista crític que denuncia la barbàrie dels resultats de la guerra. Es pot dubtar d'aquestes imatges? Quins motius hi hauria per a qüestionar l'obra d'una persona que es mostra a la xarxa? A més, a la seu web hi trobem la seva vida, el recull de les seves obres, la seva estada a la presó i la seva mort, així com les denúncies de particulars i galeries que van seguir després la seva mort i els retalls de premsa que parlen de l'artista i de la seva obra. Tot plegat fa reflexionar sobre com es pot actuar a la xarxa i sobre quin és el poder i la capacitat de transformació i de manipulació que permet la xarxa, així com sobre el fet que estem més preocupats pel contingut i el significat de les obres que per la possibilitat de crear-ne. Dark Omaver va ser construït del no-res a la xarxa. Va ser alimentat pels seus creadors i pels seus seguidors i va engrandir la seva fama i la seva presència mitjançant articles generats pel grup i suposadament escrits per l'artista. La vida de Darko, una autèntica mentida, pren vida en el moment en què els espectadors, els crítics i el món mediàtic li atorguen reconeixement. La fama de Maver assoleix el grau més alt quan mor a la presó, la qual cosa va generar un gran moviment de suport i dolor que es projecta en la creació d'imatges, etiquetes o símbols que recorden la seva figura. En definitiva, un artista que neix i mor a la xarxa. Els seus creadors continuen amb les seves accions afirmant que no estan en contra de res i que l'únic que intenten és difondre les seves idees i proposar una reflexió sobre el món de l'art actual.